Salut, companyes! En nom de la campanya 300 anys d'ocupació, 300 anys de resistència, volem saludar a totes les persones que des de diferents llocs dels països catalans s'han aplegat avui a Lleida, demostrant que el nostre país no és el que han delimitat els estatuts d'autonomia o les lleis departamentals, sinó el país que comença a Salses i s'estira fins a Guardamar, el país que naix a Fraga i s'eixampla fins a Maó. Voldríem també demanar una calorosa mostra de solidaritat amb totes les represaliades que en el darrer mes han vist coartada la seva llibertat d'expressió i els seus drets polítics per part de les institucions postfranquistes de l'estat espanyol. Després que 12 persones hagin declarat ja a l'Audiència Nacional Espanyola per cremar imatges del rei, l'aparell repressor espanyol torna a posar-se en marxa citant aquest dilluns a 9 gironines més i reclamant la imputació de les antimonàrquiques que en el 9 d'octubre tornaren a mostrar el seu rebuig a una institució corrupta, antidemocràtica i opressora com és la monarquia espanyola. No també cremo la corona espanyola! No també cremo la corona espanyola! No també cremo la corona espanyola! Avui a Lleida, igual que en desenes de pobles i ciutats dels països catalans els darrers dies, tornem a cridar ben fort que les catalanes ni tenim rei ni en volem. Els catalans no tenim rei! Així mateix, volem mostrar el nostre suport solidari a totes les persones i organitzacions que comparteixen amb nosaltres la repressió de l'estat espanyol. No només a les republicanes jutjades en les darreres setmanes, sinó també amb les militants independentistes basques, membres de Batasuna, perseguides i empresonades per l'infame govern espanyol i el seu titella, el jutge Baltasar Garzón. Avui a Lleida no estem convocades les perdedores de cap batalla. No venim a commemorar cap derrota. No ens hem aplegat per plorar les nostres ferides. No som filles de cap derrota, perquè la nostra lluita encara no ha acabat. No va concloure amb l'annexió a França el 1659. No va concloure amb l'annexió a Espanya el 1707. No va concloure amb la victòria feixista el 1939. Ni ha conclòs amb l'epíleg burgès de la Quinta República Francesa o de la postfranquista monarquia parlamentària espanyola. La nostra lluita continua viva en cada pam de terra amenaçat per l'especulació, en cada dona agredida, en cada immigrant explotat, en cada jove oprimit, en cada treballador alienat. No som hereves de cap derrota, sinó de 300 anys de resistències populars a les ocupacions espanyola i francesa, de 600 anys de resistències al capitalisme, de milers d'anys de resistències al patriarcat. I estem convocades avui, 12 d'octubre de 2007 a Lleida, per renovar el nostre compromís de lluita. Una lluita que dignament i ferma estan portant endavant les companyes d'aquesta ciutat, per tal de reclamar un espai que és de totes i que és memòria del nostre poble, com és el Roser, que no esdevinga el particular negoci d'uns senyorets. El Roser és de Lleida, el Roser és del poble català, el Roser és de les treballadores. Volem el Roser! No parador! I una lluita que no acaba en els límits geogràfics dels països catalans. Avui mateix, 12 d'octubre, els pobles d'Amèrica es manifesten en contra del genocidi que la corona espanyola va perpetrar en el continent americà. El que és motiu d'orgull per als nacionalistes espanyols
no és més que una mostra del seu caràcter violent i imperialista. No són part de la nostra història els Colón, Pizarro, Aguirre o Cortés. La nostra història de resistències es lliga amb la lluita de Bolívar, de Martí, del Che. La nostra història de lluita desprecia els Aznar, els Zapatero, els Montilla, els Carot, els Camps. Múltiples! Múltiples! Ens trobem ara a Lleida, però també als carrers de Venezuela, a les places de Cuba i a les selves de Colòmbia. Finalment, en nom de la campanya 300 anys d'ocupació, 300 anys de resistència, voldríem fer un emplaçament a tota la militància independentista a reforçar i consolidar el treball diari a viles i ciutats, mitjançant les diferents organitzacions polítiques, juvenils, estudiantil, antirepressiva, municipalista i mitjançant els casals d'ateneus populars. Només un poble organitzat és capaç de donar una resposta a tots els reptes i dificultats que se li plantegen.